Oh! Ha fet un gol. És que entreno molt amb això. A on? Eh? A on entrenes? No sé, és quan un dia que em trobo alguna cosa, jugo. Covarde, tens por de mullar-te. Por de mullar-me no tinc. Por de caure al mar. Dos búnkers de la Guerra Civil. Bueno, n'hi ha 3 aquí, pel que veig. 3 búnkers. No he sortit una petó. Et va la mà així i el pop així. Ja l'avi. Ja va. Un bitxo. Muy bé. ¿Vale? No m'agafis així, agafa així. Vale? És que el pop l'agafo Ai, d'aquí. això no és foto, això és vídeo. És el que intento baixar la llum, ara. Intento baixar la llum i que tot és baixar la llum. Papá, no. T'has fotografiat la bossa. Fotografies de nosaltres, així. Vale. El número 3. Fas una captura de pantalla i ja està. No, papa, no. Un de 3 i ja està. Un de 3. Vinga. Un zoom de 3.